dia a tots. Vos hem convocat aquí en aquesta roda de premsa per presentar-vos el 7è Festival de Poesia de la Mediterrània. És per mi un plaer convidar-vos a tots a que no només estigueu ara aquí en aquesta roda de premsa, sinó que també en la difusió que tindrà aquesta notícia a la premsa, la convocatòria sigui lo suficientment important i nombrosa pels dels poetes que estan aquí presents. Simplement dir-vos que estic molt contenta de poder per primera vegada participar en aquest com a coordinadora, que no com a directora, perquè el director és en Biel Mesquida, de poder participar en aquest primer, per mi, festival de poesia, encara que és el 7è, molt directament. I ara pas la paraula al director d'aquest 7è festival de poesia, Biel Mesquida. Biel, com vulguis. Bon dia, amics, amigues dels mitjans de comunicació. Avui de matí, quan m'he aixecat, he escrit un paper, una cosa que m'ha volgut tot un escap, que és que aquest 7è Festival de Poesia fa que l'aire esdevengui més viu, l'atmosfera més respirable. I m'ha tornat a venir una idea que ja veureu en el preludi del llibre de textos poètics, que vaig repetint que la poesia és matèria de vida, la poesia és una forma de vida vivificadora. Seré curt, només vull dir que crec que és una forma extraordinària de resistència cultural, aquest 7è festival, arribar a 7 d'una cosa que se fa cada any en aquesta contrada nostra on hi ha tanta destrucció, degradació cultural, mediambiental, humanal, i aconseguir un oasi i un recer on allò més essencial dels humans, que és el llenguatge convertit en música, pugui manifestar-se i convertir-se en un fet per nombroses persones d'aquesta illa, que puguin reunir-se 14 poetes de totes les contrades del Mediterrani del planeta. Ja sabeu que jo sempre dic que per mi la Mediterrània és com el centre del món. Totes les llengües i cultures són mediterrànies per la visió d'aquest festival. I els poetes que venen aquí no representen estats. Nosaltres estem en contra dels estats, estem en contra de les fronteres, estem en contra de les divisions dels humans. Els poetes tenen sempre un aire llibertari que travessa el seu pensament. Aquí hi ha dones i homes poetes que representen llengües i cultures, i aquestes llengües i cultures moltes vegades estan enfrontades, i sabem que a l'altre extrem d'aquesta Mediterrània, ben a prop de nosaltres, ja hi ha països en guerra. El Festival de Poesia és un festival militant contra la guerra i militant per les llibertats, que són dues de les grans funcions que tenen els poetes en aquest món. Estic molt content dels nostres polítics del Consell de Mallorca perquè s'acosten als poetes. Jo crec que els polítics de bon de veres saben que el poeta és el que els ha de dir el camí de la veritat, saben que la poesia és veritat i saben que moltes vegades la política és mentida i és adoració d'aquests valors horribles que dominen aquesta illa, que són els dobbers, que són la destrucció i que són l'odi. Vos diré els noms dels 14 poetes que són aquí i també els donaré públicament la benvinguda i les gràcies perquè tots ells, des que hem contactat, ens han enviat els seus poemes. Tindrem el llibre, ja tenim aquest llibre que vos han donat en sos textos en llengua original i en traducció en català, i els diré en sort alfabètic. En el meu costat hi ha David Castillo, a l'altre costat de la Gemma hi ha en Francesc Garriga, també aquí tenim en Giacomo Thiers, que és un cors. M'alegra molt que la llengua corsa i la cultura corsa, una cultura ben apropada i ben ignorada per nosaltres, arribi en el festival. En Jardis Chokri, en Jordi Chokri, que mos du la llengua àrab en totes les ressonàncies d'Egipte. En Hassan Nashmi, que mos du la llengua àrab en totes la bellesa d'aquesta estrella. Nashmi vol dir la meva estrella, d'aquesta estrella marroquí.
en Josep Lluís Aguiló, un poeta ben nostrat de Manacor, que ha estat cada any un poeta entre cursiva jove. L'any passat va Sant Pere Antoni Pons i guany duit en Josep Lluís Aguiló, que és com una revelació poètica. L'Ardi Elardi, que és un poeta marroquí, però que ha fet la gran oxímoron, que és que la seva llengua literària és el castellà. És un altre poeta extraordinari per fer-li nombroses preguntes. En Miquel Cardell, un germà i un majorer que tots coneixeu i que també forma part d'aquests ja clàssics mallorquins. En Moixé Benarroc, un descendent d'aquells sefardís que varen expulsar el 1992 els reis dits catòlics i que ara és un representant, és un home que travessa totes les llengües i cultures. Les seves llengües són l'hebreu, l'àrab, el castellà, el francès, i que també es troba entre nosaltres. La Nathalie Quentin fa un parell d'anys que la volia dur, però és una lota francesa que tot el dia fa feina pel món. L'any passat era per Copenhague quan havien de fer el festival, i que fa una poesia de Nina Polissona. En Vicent Alonso, un germà valencià que també mos durà tota la força dels seus versos. En Vicente Gallego, un poeta que em va entusiasmar quan recordo que va guanyar un premi d'aquests importants, l'OE, un premi així, i que em va impressionar perquè feia de famater, estava un abocador, i vaig quedar com estorat i vaig pensar que fantàstic, i hi ha un poeta fent feina, un abocador en la poesia. Naixènia Diakonova és una russa, per primera vegada també arribarà a la llengua russa en el festival, una russa que ja és quasi catalana. Ella mateixa s'ha traduït els seus poemes de rus en català i que també em fa molta alegria per aquesta primera vegada. I en Zouheir Abouchaï, que és un poeta palestí exiliat a Jordània, a Amman, però que per desgràcia en el darrer moment no ha pogut venir per motius personals. Jo suposo que aquesta llista vos dona ja un mapa, una cartografia de la mescladissa de llengües i cultures que coexisteixen en el festival, i també de les dificultats que no vos negaré i que a més crec que s'han de denunciar en aquest segle XXI. Nosaltres volem ser un festival molt del segle XXI, que encara fan que fins i tot els poetes tinguin problemes per poder anar d'un lloc a l'altre, per poder viure en llibertat. Des d'aquí també faig una denúncia. Hi ha hagut certs poetes que no han pogut venir per problemes de visat, i des d'aquí vull denunciar això. Encara vivim en aquesta cultura del segle XXI en nombrosos problemes de tipus polític que fan que uns poetes no puguin traslladar-se d'un lloc a un altre per dir els seus poemes. I això forma part d'aquest clima de guerra, aquest clima de tragèdia, que els poetes, precisament per la seva hipersensibilitat, viuen en carn viva. Una altra imatge que he tingut avui també és que m'he vist els poetes despellats. Jo crec que el poeta és com un humà despellat, i aposta que aquest despellament fa que pugui viure tots els esdeveniments i els pugui comptar en el sismograma dels seus versos. I ara m'agradaria que parlassin en David Castillo un poc com a representant de poetes, i també en Francesc Garriga. I llavors que demanàs el que volgués. Quin míting! A més que m'he quedat amb la primera paraula, que és depredació. I dic que seria la poesia sense depredació, sense que et depredessin una mica l'ànima, no? O sent un depredador a la vegada. Sent també la nostra matèria primera, doncs totes aquestes coses que són per depredar, no? La mort, tots aquests temes. Només agrair als organitzadors aquest 7è festival que es diu Ràpid. Nosaltres venim pràcticament de la Setmana de Poesia de Barcelona, que fa 9 edicions.
La ciutat de Palma, magnífica, com sempre, amb tot aquest color ple de sol, saludant els poetes de la Mediterrània. Ens hem trobat allà davant i dit tots moros, no? Tots. O sigui que és molt, molt estimulant que una ciutat com aquesta, tan important, doncs també tingui aquest festival important de poesia, que és la màxima expressió de la literatura, i la literatura és la màxima expressió d'una llengua. M'ha agradat molt doncs, que em convidessis aquest any i que fessis aquesta selecció. Alguns dels poetes han passat per Barcelona, són tots poetes de primera fila, molt ben seleccionats, de les diferents llengües de les cultures mediterrànies, totes en contacte en un moment o un altre, des dels poetes d'aquí, els catalans, els valencians, els mallorquins, però també aquells poetes àrabs que ens representen el Hassan Najmi, per a mi el poeta marroquí més important, una persona que marca un abans i un després amb la seva lectura, com la majoria d'aquests poetes, el poeta Kors, l'Arbi el-Farti, el poeta israelià, que és Tetuani, o sigui que també és marroquí, no? Totes aquestes cultures veïnes que de vegades estem amb aquesta mena d'estira i arronsa, però que precisament jo crec que si hi hagués més poesia a la nostra societat potser no hi hauria tanta violència, tot i que això també ho desmenteix Sarajevo, perquè tots aquells eren poetes. El Radovan Karachi era un poeta important dels Balcans i aquell també va demostrar que amb la poesia també es podien fer grans destrosses. Agrair-vos a vosaltres doncs, que tingueu l'amabilitat no només de convidar-nos a nosaltres, sinó d'organitzar per la ciutat, una ciutat tan entranyable com aquesta, un festival de poesia. Està bé? Alguien passarà per allà? Aquí no funciona, estava... No, però passaràs. Barcelona, curiosament, també organitzem el Pati de la Misericòrdia, concretament l'Arbi el-Harti i el Hassan van llegir l'any passat al Pati de la Misericòrdia. O sigui que també potser la poesia de la Misericòrdia. Bona tarda. No sóc un poeta de primera categoria i sec aquí perquè hi havia una cadira buida, però voldria dir una cosa. No sóc tan pessimista com el Biel Mesquida o com aquests altres respecte a la poesia catalana o respecte a la cultura catalana, perquè la cultura d'un país està feta no de grans actes, sinó d'una sèrie de petits actes que es van repetint. Fer ara aquest festival aquí de la Mediterrània amb la gent que vinguin, parlar de poesia i parlar de coses interessants, perquè en realitat la poesia és l'expressió més o menys ritmada del que un té necessitat de dir. Això és important, aquesta repetició d'actes que es van fent arreu de Catalunya i de les Balears, de València, és lo important. No els grans actes, això ho voldria posar de relleu perquè si no a la gent li sembla que si hi ha poca gent escoltant o si l'acte té poca dimensió, l'acte ha fracassat i no és així. Deixar anar la poesia, organitzar aquests petits actes aquí i allà, sé que se'n fan amb altres pobles d'aquí de Mallorca i això és la riquesa del país. La suma de totes aquestes coses és la riquesa d'un país i d'una llengua. Gràcies. Abans que passem les preguntes, ja tenim les parauletes. Sí, bé, en primer lloc, moltes gràcies i benvinguts a tots aquests 14 poetes a participar en aquest 7è Festival de Poesia del Mediterrani. Com bé ja han explicat els membres de la taula, serà un festival que el que hem volgut enguany ha estat, després de 7 anys, introduir coses noves. I crec que l'interessant d'aquest festival enguany serà que farem un taller per nens, perquè, com hem dit, la poesia l'hem de transmetre i ensenyar des de petits. Però quan tu transmetes de petit te queda de dins. Per tant, anirem augmentant i creixent aquest sentiment cap a la poesia. Perquè és un gènere que per mi de dins, i això n'he parlat a vegades amb un diari i molts de poetes, que a vegades falta aquesta promoció. Per tant, hem utilitzat el que és aquest festival per començar a introduir, a donar a conèixer i estimar la poesia amb un taller
que enguany, per primera vegada, davall Sabre mil·lenari que tenim a la Misericòrdia, se farà un taller per tots els al·lots amb tots els poetes que m'han vingut avui aquí. I ja per acabar, simplement a part d'això, també hem volgut donar un altre toc, meravial, que també és la poesia un poc més moderna, que per mi se farà dissabte, que serà un concert electrònic de poesia. Per tant, haurem mesclat de dins aquest festival novetats, perquè són 7 anys, però 7 anys de cada any ha de tenir una xispa. I hem d'anar introduint més gent perquè realment se faci fort i que la gent s'apunti i estimi la poesia. Jo no me queda més que donar les gràcies a tots els que han fet possible, en Biel, en Chiqui, en Carlota, en Gemma, a tota la gent que en aquell moment s'ha volcat perquè això sigui avui una realitat, i a tots vosaltres que passeu aquests dies, que disfruteu amb la poesia i me'l fareu disfrutar amb altres. Moltes gràcies. Si me'l voleu demanar, estem a la vostra disposició. Compten tots vosaltres perquè doneu una bona difusió d'aquest festival, que crec que se'n mereixen. Poesia electrònica que m'arribarà amb un dels ritmes més de poesia urbana que existeix en aquest moment, que seria hip-hop, el grup Solo. Jo els vaig conèixer representant de la cultura catalana a la Fira de Lliga de Guadalajara, de Mèxic, i el Nou Doment és un grup que fa imatges i juga amb textos, fent un espectacle visual en grans pantalles, combinant tons de Solo. Jo crec que aquestes dues parts del festival, anar cap al món dels nins i dels joves i anar cap al món juvenil en so hip-hop, representa com això, com un intent de tocar tots els sectors socials, com un festival anti-elitista, un festival obert a